Benvinguts, benvingudes. Abans de començar la presentació de la tertúlia d'avui, voldria recordar o esmentar per la gent que no és habitual de les nostres tertúlies, o per la gent que sí que potser no és habitual, però que avui hi ha hagut alguns canvis. No ressona una mica això? Avui hi ha hagut algun canvi en l'estructura de l'acte, de la tertúlia. Perquè quedi clar, des del principi us ho comento en un moment. En primer lloc, l'estructura de l'acte consistirà en una breu presentació del nostre convidat, que anirà a part de càrrec meu, després la introducció d'en Gerard i Josep. A continuació, quan hagi acabat aquesta introducció, farem un primer torn de paraules, és a dir, que tothom qui vulgui intervenir podrà ja dir la seva, opinar, preguntar, etc. També, com ja saben molta gent, perquè a vegades amb això hi ha alguna petita confusió, qui vulgui pot sopar, però és una cosa totalment voluntària. És a dir, de tal manera que el cambrer d'aquí vindrà d'aquí una estona a demanar. Hi ha unes cartes allà a l'entrada, unes cartes amb el que es pot prendre, de plats combinats, torrades, etc. I tothom podrà demanar el que vulgui. No vol dir que ens ho serveixin a l'acte, ens ho poden servir al cap de mitja hora, 3/4 o una hora. És a dir, però que la gent ho sàpiga, perquè així ells a la cuina, avui l'Orfeó estan col·lapsats de grups, a la cuina tenen ja, es podran organitzar a la seva manera. Un cop portin el sopar, la gent que vulgui, sopem, prenem alguna cosa aquí, i a continuació, després d'aquesta pausa, que serà estrictament necessària i prou, obrirem un segon torn de paraules. Un segon torn de paraules que consistiria ja en parlar o comentar els aspectes que puguin haver quedat pendents del torn anterior. Queda clar això més o menys? Doncs vinga, dit això, comencem ja l'acte pròpiament dit i dir-vos que la tertúlia del fòrum de debats d'avui, com sembla que tots els aquí presents ja saben, tractarà del tema de l'experiència de Syriza a Grècia, experiència interessant en si mateixa, per se, podríem dir, i també pel que pot servir de model amb errors i encerts a d'altres països. El nostre, sense anar gaire lluny. Jo crec que l'experiència de Syriza, diguem-ne, això que diem, en parlarà en Gerard, però té una de les coses que ens pot, o una de les coses per les quals ens pot interessar, és perquè, a part de saber el que ha succeït allà, també ens pot servir d'exemple, positiu o negatiu, depèn, oi? De tot se n'aprèn pel que està passant aquí. En aquests moments d'acceleració històrica que vivim, és bo recordar que no fa ni 2 anys que Syriza va guanyar les eleccions gregues, concretament el 25 de gener del 2015. Segons com a vegades hi penso, que sembla que fa més temps, i no fa ni 2 anys, i el que ha passat en 2 anys, allà i aquí, i, per tant, bé, ja ho comentarem, és allò que dèiem de l'acceleració històrica que estem vivint. Doncs no fa ni 2 anys d'això, i que aquest fet, aquesta victòria, va desfermar una onada d'esperança, gairebé eufòria, diria, allà i a tota Europa. Semblava que es podia sortir de la crisi, la famosa crisi que ens martiritza des de fa ja molts anys, bastants anys, i fins i tot jo parlaria en plural, les crisis, la crisi econòmica, política, de valors. O sigui, aquí ens podríem estendre, si s'escau, després potser no el col·loqui, o quan en Gerard ho cregui oportú. Semblava que podríem sortir d'aquesta crisi o crisis, en plural, d'una manera digna i fins i tot triomfant per les classes populars. En què ha quedat tot allò? Allò ja és el que veurem avui. En què ha quedat tot allò? Què en continua vigent? D'on sorgia i com s'organitzava? Tenim la sort de tenir avui al fòrum de debats una persona que ho va viure de primera mà, si més no una part d'aquells principals, els esdeveniments centrals. Una persona que ho va viure, que hi ha reflexionat i que ha escrit sobre aquestes qüestions.
Es tracta de Gerard de Josep, tenim aquí a la taula, nascut i amb forts lligams amb la nostra comarca. D'aquí doncs vaig tenir la sort de conèixer-lo, ja fa més de 10 anys evidentment, com a professor en aquest cas, i puc dir, encara que potser ell no li agradarà que això ho esmenti públicament, que des del primer text que li vaig sentir a classe ja, allà oralment, que li vaig fer llegir, perquè li va tocar en aquest cas, ja em va impressionar per la maduresa dels continguts, la maduresa doncs del seu pensament, com raonava per l'època i per l'edat, també per això i per l'estil, l'estil, la riquesa lingüística, que ja eren molt remarcables en aquella època i que ha anat mantenint i augmentant, com és lògic. I vaig endevinar de seguida, en aquest sentit, un futur lletraferit en alguna de les modalitats de l'àmbit. I, efectivament, ell doncs és graduat en filologia catalana i màster en periodisme avançat. Per tant, doncs sí que ha anat desenvolupant tot això, col·labora en diferents publicacions, com veurem, ha anat seguint i fent una carrera molt remarcable. També és coautor, juntament amb Aitor Sáez, del llibre Siriza, la gran esperanza rota. És aquell llibre del qual en teniu uns quants exemplars allà a l'entrada, mirant aquí a mà dreta, per si hi ha gent que no el té i el vol comprar. És un llibre que francament recomanaria. Ha estat publicat per l'editorial UOC de la Universitat Oberta de Catalunya aquest mateix any 2016. Us puc dir que és una obra que us puc assegurar que és una obra útil per la gent que, molt útil per la gent que es vulgui introduir en aquest tema. El tema de Syriza, el tema de què va succeir a Grècia, també els antecedents històrics de la Grècia de la segona meitat del segle XX i fins ara. Per tant, sí que el recomanaria, d'una banda pels seus continguts, com és lògic, també perquè es llegeix molt fàcilment, i alerta, això no vol dir que vagi en detriment del rigor, tot el contrari, és un llibre també que quan convé aportar dades, xifres, això ho fa, i amb una gran precisió. És un llibre escrit amb un estil periodístic, d'una claredat i elegància poc freqüent en aquest país. Per tant, i a vegades no hi estem acostumats, però es pot llegir fàcilment, bé, i alhora podem aprendre força coses sobre aquell procés. Durant el 2015 va ser corresponsal a Atenes del diari Ara, de RAC1 i l'agència EFE. Ha col·laborat, i en alguns encara ho fa, en mitjans com lavanguardia.com, Enderrock, Rock Deluxe, Icon, Nació Digital, CTXT, El Estado Mental, Querer, Nativa, entre altres publicacions. Em sembla que potser no cal estendre més la presentació perquè hem vingut a escoltar-lo bàsicament amb ell avui i a comentar o parlar d'aquest tema. Alguns d'aquí ja el coneixem i d'altres ja el coneixereu avui. Gerard, doncs, quan vulguis començar. Funciona? Sí? Bé, doncs, gràcies. Gràcies, Joan, per aquesta presentació hiperbòlica, que segur que no n'hi ha per tant. Sincera. Gràcies a tots per venir, tant si sou habituals del fòrum de debats com els que heu vingut, no sé, pel tema o per mi, o gràcies als professors, no només en Joan, en l'Helena, els Dolors, que tots han contribuït a aquesta part d'escriure i bé, la confiança en mi i tot això. Però ara tampoc no ens posarem sentimentals. Tant que va bé. Sí. Jo he fet un parell de presentacions del llibre. En la primera en Joan hi era, va ser a Manlleu, i no he pensat la tertúlia d'avui com una presentació, però sí que al principi voldria començar dient algunes coses sobre el llibre, que de fet són coses que he dit en les altres presentacions. Crec que aquí, a part dels meus pares i la Laura, ningú més ha repetit en aquestes presentacions, i crec que està bé dir i crec que està bé explicar perquè bé, no sé, crec que mostren algunes coses interessants.
el llibre l'hem fet l'Aitor Sáez i jo. L'Aitor Sáez era un corresponsal de La Razón a Grècia i clar, jo era el corresponsal del diari Ara, i no, això és com que d'entrada genera com un contrast que és curiós, almenys, no? Com a mínim és curiós, però jo crec, o està bé subratllar perquè és així, que d'alguna manera explica que els periodistes són força més que en la capçalera que els empara, no? També perquè en la capçalera molts cops marca titulars però no marca tant continguts concrets del text. Hi havia un periodista que em deia sempre, o deia, el text meu és el que hi ha des de la signatura cap avall, i una mica això està bé saber-ho, no? I tenir-ho en compte també quan llegim diaris, perquè tots tenim molt clar de quin peu coixegen cada mitjà, i llavors potser hi ha matisos en tot això, no? Hi ha unes direccions que sí marca el mitjà, però aquestes es veuen sobretot en la portada i en titulars, no tant en els continguts després. Vull dir que llavors potser podem trobar, com era el cas de l'Aitor Sáez, que va publicar algunes cròniques a La Razón d'excombatents contra l'imperi nazi des de Grècia, o cròniques que podrien haver estat en qualsevol mitjà que no consideraríem, diguem-ne, de dretes o allà on posaríem La Razón. A part d'això, sí que hi havia una altra cosa que va ser com afrontàvem l'escriptura a quatre mans d'aquest llibre, no? Perquè com s'afronta una escriptura a quatre mans. Aquí, en aquest cas concret, tot el llibre, de dalt a baix, és escrit així, és a dir, no hi ha un repartiment de capítols, no és que cadascú s'encarregui d'una part que domina més, no, hi ha tota una redacció conjunta que potser s'explica a través de molts correus electrònics i molt de diàleg, de veure com anava això, en quina direcció prenia i què havíem de fer per explicar-ho, no? I això ens situava tot sovint en discussions que tenien un fons, no? Perquè la primera idea va ser farem un llibre analític, que puguem fer una mirada molt analítica de què va passar explicant algunes claus, però sí que ens passava que no coincidíem exactament en els diagnòstics, no? Allà on ell diria és que això va passar per aquest motiu, jo hi hagués dit que va passar per un altre, no? I això va fer que trobéssim el punt en una escriptura, jo diria, narrativa, o aquest és l'intent, no? De dir, en el fons, en Grècia i en Síriza hi ha un relat que comença i que arriba fins a aquest punt, no? I que ha passat per un seguit de punts de gir i que al fons acaba tenint una estructura que podria ser de novel·la, no? A més, en les particularitats de Grècia parlem doncs de llinatges polítics, no? De famílies que estan al capdavant del país tant abans com després de la dictadura, de tot un seguit de coses que donaven per aquest punt narratiu, no? De fet, aquí al principi hi ha algunes picades d'ullet en aquest sentit. Al principi hi ha un moment, no?, que diu que és real, però diu la dictadura cau, no?, i aquell dia, el dia que cau, neix Alexis Tsipras, no? És com si fos un símbol, no?, gairebé, com ha arribat aquest suposat escollit, que després què passarà, no?, amb aquest escollit. I bé, tot això, com que hi havia tots aquests elements, vam decidir apostar per aquesta part narrativa i anar confrontant històries, no?, aquestes històries de Grècia, aquestes històries de la crisi. I bé, jo la veritat és que no sé, això tampoc no està bé que ho digui jo, però avui el rellegia i n'estic molt content, encara n'estic molt content del llibre, no? El llegeixo i penso que fa bé, que això ho vam aconseguir un ritme, vam aconseguir dosificar la informació llegint-ho d'aquesta manera, no? Com si fos una història que de fet ho és, no? Llavors, després d'una primera escena del llibre, que es veu aquesta eufòria que hi va haver el 25 de gener, perquè sí, era així, era, com ha dit en Joan, era una eufòria, i a més
els carrers d'Atenes estaven plens de gent que havia vingut de tota Europa a celebrar el triomf que s'augurava, no? I realment veies la gent emocionada, hi havia molta música, com es va celebrar aquell triomf. Doncs després d'aquesta eufòria nosaltres aquí decidim fer com el flashback, no? D'on venia tot això, i comencem aquí en aquesta caiguda de la dictadura. I aquí ja comencen alguns paral·lelismes, jo crec, paral·lelismes que podem fer amb Espanya o amb l'estat espanyol, perquè d'alguna manera això que aquí sovint anomenem aquesta segona transició, jo crec que allà era una mica aquesta idea, no? I aquesta idea jo crec que lliga amb un factor generacional, que el veiem també en els polítics, no? que poden representar això a casa nostra, no? Des de... En tot cas, aquí davant hi ha llocs buits, que veig que hi ha indret allà al final, que alguna gent que seguin de per aquí que passin aquí davant, sisplau. Sí. Perquè aquí davant hi ha llocs disponibles, Perdó, No. Fes. Bé, aprofitant ara que hem mig tallat això, voldria dir que com que és una tertúlia, la meva idea és deixar anar algunes idees, no? I que també potser puguem parlar després d'aquestes idees, que és, per això dic que era un enfocament diferent de com he fet les altres presentacions, perquè crec que aquí sí que m'he permès, no? Doncs hi ha una visió pròpia, i deixant aquestes idees perquè potser puguem debatre-les després o veure quines són les vostres impressions. A mi la veritat és que m'interessaria també saber-ho i contrastar també aquestes visions de com ha anat això, de com podria haver anat i de com veiem aquesta versió local, diguem-ne. El factor generacional aquest, doncs, que deia, crec que és important perquè quan, de fet, si ens fixem en aquests líders polítics, no? Doncs des de Pablo Iglesias o de la CUP, doncs, no sé, David Fernández o Ana Gabriel són gent nascuda als 70, i jo crec que aquí gent nascuda als 70, i jo crec que aquí hi ha aquest primer factor té a veure amb el fet de no haver viscut aquesta transició d'alguna manera, no? Són la gent que ja pot no creure's en la transició, i això jo crec que és fonamental en tot el paper que juguen a nivell polític, no? Perquè el fet de no creure's en la transició els fa agafar unes idees que ja havien estat molt connotades, són els primers que poden reinterpretar l'esquerra sense haver patit potser la sensació de fracàs dels que van viure, no? Doncs la caiguda de la URSS, no? És, de cop, aquesta esquerra no socialdemòcrata torna a créixer amb força perquè reneix amb un discurs nou, no? S'ha de dir que també quan preparava això pensava que aquesta tertúlia era, no sé, a mi em generava certa pressió o dificultat, perquè pensava, em consta, no? que la gent que assistiu a un fòrum de debats sou gent llegida i també que alguns, per exemple, assistiu al seminari Taifa i a mi això m'imposa una mica, perquè crec que hi ha idees allà que segurament estan molt més ben desenvolupades del que a mi m'agradaria tenir-les jo desenvolupades, no? Però crec que en podem fer, no? Pot ser una virtut en aquesta tertúlia quan obrim els torns de paraules. Un altre dels elements molt importants en això és en tot aquest procés que deia, no, d'aquesta qüestió generacional, de com els joves poden, diguem-ne així, per dir-ho d'alguna manera, és un altre concepte clau, és el de sobirania, no? El concepte de sobirania jo crec que pren força amb aquesta sensació de dir aquesta primera transició no ens ha deixat tenir una sobirania que potser hauríem d'estar reclamant encara, no? I aquí Grècia té molts problemes. Amb el concepte de sobirania Grècia té problemes
greus que després marcaran totes les negociacions, perquè una de les coses que li falten a Grècia és tenir un sistema productiu establert que li permeti ser sobirà si en algun moment hagués de deixar de dependre de la Unió Europea, no? I això és una de les discussions claus que marcaran doncs, tota la legislatura, no? I també com Syriza enfronta tot això. Per què Syriza arriba a guanyar, no? Si ara arribem aquí? Doncs Syriza, jo crec que el que fa és saber recollir bé totes les funcions de la societat, no? És a dir, és això que parlem d'aquella que ara cada vegada se sent menys, però d'aquella progressiva desconnexió amb la classe política, no? Durant un temps sembla que cada vegada més la classe política està més allunyada de les necessitats reals dels ciutadans, no? I el que fa Syriza és de cop recuperar aquesta connexió, i ho fa de la mateixa manera, jo crec, que podem explicar que ho ha fet Barcelona en Comú o que podem explicar que ho ha fet la CUP. És a dir, són gent a qui els ciutadans reconeixien en les lluites socials. Són gent que se'ls havia vist en moltes manifestacions. Són gent que havien estat, doncs, si pensem per exemple en Katrougalos, no? un dels ministres, ell era advocat i tot sovint oferia serveis gratuïts als opositors de consciència perquè el servei militar a Grècia segueix sent obligatori. I Katrougalos era un advocat molt conegut per donar aquests serveis, no? Perquè havia estat, doncs, a part de tenir el seu bufet o el que sigui, hi havia tota aquesta seva part de la causa social en la que ell estava molt implicat. I això passava amb pràcticament cada un dels membres que van formar aquest primer govern. Panousis era de protecció ciutadana de la primera legislatura de Syriza. No, era un professor universitari que no era de Syriza, no era militant de Syriza, però aquí Tsipras va a buscar perquè el coneix d'aquests cercles activistes, no? I li demana que es posin aquesta part de protecció ciutadana per aplicar tot allò que ell ha estat investigant en la universitat, la qual cosa és una mica inèdita perquè jo crec que a la universitat hi ha molta investigació i molta investigació que no acaba aplicant-se, no? Perquè a vegades, de fet, fent recerca, no? Tot sovint troba tesis, o si es poden buscar és fàcil de buscar-les per internet, i a més es poden consultar perquè totes les tesis queden penjades en PDF i es poden consultar, i és sorprenent realment trobar tesis de ciències polítiques o de història que fa més de 10 anys que han estat publicades i que penses, però si és això el que s'està defensant ara, no? I com és que això no s'ha aplicat? Doncs perquè hi ha aquesta desconnexió, perquè el món acadèmic encara en molts àmbits no té una aplicació pràctica i té un poc vincle amb aquesta aplicació pràctica. I en aquest cas el govern de Syriza sí que pretenia tirar endavant algunes d'aquestes investigacions teòriques i veure com funcionaven. I en aquest cas en particular, que us deia ara de protecció ciutadana, doncs justament al principi, els primers dies, va funcionar de meravella. Perquè què passava a Syriza? Perquè què passava a Grècia? Passava que veníem d'un govern semblant, no? Del PP, no? Nova Democràcia, que vindria a ser el Partit Popular, diguem-ne, en el grup popular europeu, tots dos, i governava Andoni Samaras. Era un govern, doncs, en aquest àmbit de crisi i tot això, que el que va fer va ser anar aplicant cada vegada més madura. Les manifestacions, diguem, els antidisturbis actuaven a la mínima, les guerrilles urbanes eren constants, i el que va fer quan arriba a Syriza el govern, que molts cops es diu un govern i no el poder, perquè no va poder aplicar un poder que no tenia, doncs va ser aplicar
una política totalment diferent, la de dir, trenquem aquestes barreres. D'entrada, al Parlament grec hi havia unes valles que separaven, els ciutadans no podien passar a veure al davant, no? Hi ha un edifici i no es podia veure, es veia perquè es veu des de la plaça Sintagma, però no es podia passar fins on hi ha els efesonis, que són aquests soldats mítics, suposo que alguns els teniu presents. I el primer que va fer, per exemple, el mateix dia que juraven l'encàrrec, va ser treure aquestes valles, no? De dir, nosaltres no tenim por als ciutadans, si s'han de manifestar, que es manifestin i que ho facin doncs com ho hagin de fer, perquè creiem que això tenen el dret de manifestar-se i és l'única manera d'acarar-nos amb ells. En la primera manifestació que hi va haver, que va ser tard, relativament tard, i que aquí expliquem, els antidisturbis tenien explícitament les ordres de no actuar fins a estar molt, molt, molt al límit. I va passar que realment de cop es veia, és veritat que a Atenes i Grècia hi ha col·lectius antisistema molt, molt articulats, antisistema i fins i tot anarquistes, a vegades amb mètodes violents, però que de cop quedaven desconcertats perquè té sentit aquesta resposta quan hi ha l'altra part, no? Quan hi ha una repressió té sentit la resposta en aquest sentit amb força, i de cop era com que què ha passat? Què ha passat que no sabem on estem, o si ara no ens ho posen, no ens oprimeixen, com ho fem, com hem d'expressar-nos. I això durant uns dies va funcionar molt bé. El que passa que a mica en mica per raons que tenen més a veure amb aquesta política, jo crec, europea, amb el fet de veure que aquestes promeses no se'n complia ni una i que no ho podrien fer, jo crec que justament el que denotava és que Síriza sí s'anava espantant, sí anava tenint por de la gent, a diferència del que havia dit al principi. En mica tenia aquesta por de se'ns rebel·laran i no ho tindrem controlat, no? Quan van arribar al govern pensaven que seria una altra cosa que ells podrien fer, i aquí sempre se'ls ha criticat, i jo crec que amb raó, que van pecar d'ingenus. Van pecar d'ingenus perquè creien que estar en govern era tenir el poder, i en aquest cas no ho va ser així, no? Des de les faccions més a l'esquerra de Síriza, perquè Síriza era un conglomerat de més de 10, ara no recordo un nombre exacte, però més de 10 grups d'esquerra, des de grups ecologistes a grups eurocomunistes, que era la part d'on venia Tsipras, altres grups, no? Des de la part més a l'esquerra sempre es deia que s'hauria d'haver optat per una altra tàctica, que era la no negociació, la confrontació amb Europa, no? Però Tsipras venia d'una tradició eurocomunista bastant arrelada a Grècia, que ell creia, i la veu de Tsipras va acabar sent bastant la veu de Síriza, que era una cosa que al principi no era així, o abans que ells estessin al govern no era així. La veu de Tsipras era que ser eurocomunista havia de ser voler transformar aquesta Unió Europea, i era tot part d'aquest internacionalisme d'esquerres, no? Mentre que altres sectors més a l'esquerra venien a dir que l'internacionalisme no té per què passar per la Unió Europea, perquè molts cops s'ha confós Europa amb la Unió Europea, molts cops s'ha confós els pobles amb les institucions, molts cops, i aquesta confusió ha estat la que ha fet xocar moltes vegades intencions i objectius aconseguits, no? Perquè, per exemple, aquesta distinció entre poble i institució és també, jo crec, la que justament aquí està fent fracassar en algunes coses, fracassar no sé si és la paraula, però a Barcelona en Comú, per exemple, no era el mateix estar en els moviments socials que estar en la institució, no es pot fer el mateix des de la institució.
De fet, ja en Busqueta, que estava un dels que estaven a CUP, no? Que va ser el que va sortir-ne després de la investidura de Mas, ell deia que poses un peu en la institució i et tornes reformista, no? I té una mica d'això, no? Té una mica del fet de potser no haver estat preparats en el sentit d'afrontar-ho pensant que podrien canviar allò amb les normes que marcaven la institució i d'haver oblidat que venien d'un lloc on creien que les normes de la institució havien de canviar per complet. No es podia fer allò amb les normes de la institució, sinó que s'havien de canviar les normes de la institució, i això només podia fer-se a través d'aquesta confrontació amb el sistema o, en aquest cas, doncs, amb la Unió Europea, no? Que exercia clarament un poder sobre Grècia. Perquè en aquestes negociacions que van haver-hi entre Grècia i la Unió Europea, el que va fer la Unió Europea va ser, doncs, utilitzar tots els mecanismes, i entre aquests mecanismes hi havia el Banc Central Europeu, que és una entitat, diríem, no democràtica, en el sentit que nosaltres no triem qui està al capdavant del Banc Central Europeu, i utilitzar-lo d'una manera molt clarament política, no? Grècia, o en aquest cas Síriza, decideix anar a negociar unes millors condicions, està en un segon rescat, creu que n'ha de sortir, creu que ha de combatre el rescat, i presenta un programa que és el programa que van presentar a Salònica, una ciutat del nord de Grècia, i el presenta dient: nosaltres hem fet els números i sabem que si fem els números d'aquesta manera surten igualment i podem estar al costat de la població. El que passa és que quan van a les negociacions, la Unió Europea diu: com que esteu intervinguts i esteu enmig d'un rescat, no sou vosaltres qui decidiu com heu de gastar, no? Som nosaltres qui decidirem com s'ha de fer això. I clar, de cop això els genera una frustració que no saben gestionar en molt de temps, mentre intenten que per exemplaritat ètica, diguem-ne, anar pagant tots els terminis. I això fa que, mentre s'allarguen aquestes negociacions, que no arriben enlloc perquè la Unió Europea dicta els seus principis sense respondre davant de les peticions de Síriza, Grècia es queda sense liquiditat en les arques públiques. El fet de quedar-se sense liquiditat és el que fa que Grècia es quedi sense poder negociador, i quan arriba l'estiu i es fa un referèndum, no, a la població de volem aquestes mesures d'austeritat o volem rebutjar-les, i la població, en contra de tot pronòstic, amb els bancs tancats enmig d'un corralito d'una setmana, no, vota un 61, no me'n recordo, un 61,1%, vota que no vol aquestes mesures d'austeritat. Grècia ja no té marge d'actuació, no? La població li ha dit que no, està al seu costat, i Tsipras, jo crec que en aquest moment ja no pot creure això, no? Però ell ven que ara, amb aquest no massiu de la població, ens faran cas a la Unió Europea. I a la Unió Europea simplement li diuen: no, les regles són les que són, ens és igual si hagués estat 60% com si hagués estat un 80%, no? Aquí sí que jo crec que aquí sí que s'aconsegueix alguna cosa igualment, que és la de posar en evidència la democràcia davant de la Unió Europea, perquè si tan clarament més de la meitat d'un país està opinant en una direcció i des de la Unió Europea es diu ens és igual, es posa en evidència aquest dèficit democràtic, no, del sistema europeu. I jo crec que això, si s'aconsegueix, si és una fita de Síriza, però que després es queda aquí perquè en el fons el que s'acaba veient és que signen un tercer rescat, venen unes eleccions a Espanya i no canvien la correlació de forces, i per tant allò queda com allò que podria haver estat un símbol, no? Un símbol
revulsiu, no? D'aquesta dinàmica o d'aquest dèficit democràtic de la Unió Europea acaba sent una anècdota més d'un fracàs d'aquesta esquerra possible. Davant del que parlàvem, del que apuntava en Joan, dels ensenyaments que en podem extreure, i això és una cosa que jo he anat pensant més amb el temps, que no ho d'anar-hi reflexionant, és que clarament aquesta mobilització social, aquest conflicte social fins i tot, és imprescindible, no? En cap moment es pot pensar o deixar tot en mans de les institucions, no? I crec que ha passat tant a Grècia, que va passar a Grècia, que després de Syriza guanyar les eleccions, certs moviments socials es relaxen i pensen ara tenim els nostres al capdavant, i crec que passa també a Barcelona. I d'alguna manera una lliçó importantíssima és que això no es pot aturar, no? Que tota la feina que s'ha fet fora de la institució s'ha de seguir fent fora de la institució, perquè en el fons sí que el que es mou al carrer mou les institucions, però d'una manera molt més lenta i més indirecta, que no pensant que un cop hi ets pots canviar-ho tot. De quina manera? Doncs de la manera que hi ha victòries, jo crec, de moltes victòries simbòliques, no? L'exemple clar és Catalunya, diguem-ne, no? O sigui, Convergència Democràtica s'hauria convertit en independentista si no fos per les mobilitzacions. Després es pot debatre si és independentista o no, però no? I això té a veure, tot això és clau, no? I Syriza què li passa? Que quan està al Parlament fent oposició hi ha tot de mobilitzacions socials al carrer que no són del tot ben vistes per la classe política, i Syriza és l'únic que segueix donant suport a aquestes mobilitzacions, unes especialment massives són les contra el Pla Bolonya, i comença a haver-hi bastants disturbis, no? És que anava a dir bastanta violència, però la violència potser ara queda molt, molt fort dit així, però comença a haver-hi bastanta conflictivitat i tothom condemna, tots els partits polítics surten a condemnar aquelles manifestacions, no? I Syriza és l'únic partit que decideix en aquell moment treure un eslògan de ni un pas enrere, no? I potser és oportunista, però justament és bastant, semblava ser a contracorrent, i després es veia que no, que allà hi havia molta gent que volia això, volia algú que estés al seu costat, que respongués a aquelles reivindicacions, no? Hi ha unes reivindicacions al carrer i quan algú respon, doncs, d'escoltar, no? I aquesta feina d'escoltar, Syriza va ser l'únic partit que va saber fer-ho, i només ho sabia fer perquè ells, mentre no estaven al govern, estaven també al carrer. Passa que llavors les institucions absorbeixen, i de fet estic preparant ara també un llibre que també sortirà a la Universitat Oberta de Catalunya, amb l'editorial, sobre la CUP, i aquesta és una por constant de molta gent que està en la CUP, no? De dir, les institucions realment absorbeixen, no? De dir, teníem molt clar què veníem a fer i de cop t'adones que hi ha unes dinàmiques internes que absorbeixen i que en comences a formar part, no? I això clarament és el que els hi va passar a Syriza, van ser absorbits per aquesta institució. Llavors, en tot això jo crec que hi ha una cosa molt important que va per sobre, que és el relat, i en això, diguem, els periodistes hi tenim una responsabilitat en això, però és veritat que no és fàcil saltar-se el relat. Quan dic el relat em refereixo a aquelles convencions que fem servir per explicar les coses. Té a veure només, per exemple, amb el fet que la socialdemocràcia europea segueix sent una suposada esquerra, no? I clar, aquí hi ha, diguem-ne, es pot seguir definint com a esquerra la socialdemocràcia europea, no? Hollande és esquerra. En una xerrada a la que vaig assistir, organitzada pel CIDOB, algú
parlava del partit francès d'Hollande com l'extrem centre, però clar, o sigui, l'extrem centre és que segueix sent una perversitat del llenguatge, no? Perquè igualment el centre, diguem-ne, per definició és desitjable el centre, no? Perquè és allà on està el que no està ni aquí ni allà, és allà on el punt mig. Però clar, quan estem situant un partit al centre, doncs estem fent un joc de llenguatge, no? I aquí hi ha tot el fet de que Syriza sigui esquerra radical, que de fet ho és perquè el seu nom ho indica, no? Però segueix dient Syriza, i és ara esquerra radical, Syriza? Clarament no? S'ha sumat en aquesta causa global de la socialdemocràcia europea. De fet, aquí hi ha un factor determinant en les negociacions de Syriza i que canvia les coses, que és aquest encaix de Grècia en aquesta Europa ideològica, diguem-ne. Perquè Tsipras, quan van a les negociacions, es troba absolutament sol i veu que els seus únics possibles aliats són Hollande o Renzi, les suposades esquerres europees, no? I aquí, clar, és quan ell veu que necessita teixir aliances, i aquestes aliances necessita teixir-les en base a concessions del seu propi discurs, perquè ells tampoc li faran el joc si se'ls ha d'apropar o se'ls ha d'associar a una esquerra radical que proposa coses que estan fora del relat hegemònic o no. En aquest sentit, jo crec que també és molt important els personatges que dicten les claus econòmiques de Syriza, no? I un d'ells és Varoufakis, no? Que Varoufakis compleix una doble funció, jo diria. Una funció és la de trencar amb les formes d'Europa, no? D'arribar amb un altre estil, i en aquest sentit és útil per això, no? Per posar en evidència també tota aquesta maquinària enquilosada, no? De dir, això pot ser d'una altra manera només perquè jo arribo aquí amb una xupa de cuir o perquè jo arribo, no? Ell el que fa és posar en evidència que això està antiquat d'alguna manera. Però la segona funció de Varoufakis és portar Syriza a un punt. De fet, ell s'autodefineix o s'ha autodefinit alguna vegada com a marxista liberal, que per si és pràcticament una contradicció, no? I clar, Varoufakis, que ve d'una universitat americana, no, de treballar molt temps a Texas, o no sé, crec que era Texas la universitat, quan torna fa una mica la impressió que no acaba de conèixer el país, perquè molts cops s'ha dit hi havia pla B, hi havia la possibilitat de fer una altra cosa, i va sortir que sí, que Varoufakis havia pensat un pla B que partia del diner de plàstic, que deien, no? Perquè de mecanismes bàsicament per evitar l'evasió fiscal a través de pagaments amb targeta, de crear un diner electrònic que no calgués imprimir moneda. Però Grècia no estava preparada per aquest sistema, estava a anys llum d'utilitzar aquest sistema d'entrades, que si tu vas a un bar, jo diria que cap bar d'Atenes, bueno, potser cap bar d'Atenes potser és massa dir, però a molts pocs pots pagar amb targeta, diguem-ne. No? Hi ha tota una cultura que cal tenir en compte quan vols aplicar també sistemes econòmics, no? Perquè hi ha tot un joc d'engranatges que cal dominar. Per això, per exemple, des de la comissió del deute, perquè el govern grec una de les coses que va fer era organitzar una comissió que analitzés el deute que tenia el país per veure si era legítim, per veure si havia de pagar-lo. La comissió va dictaminar que no havia de pagar-lo,
Però la comissió que jo he parlat amb Sergi Cotillas, va ser un dels que va participar en aquesta comissió i que va estar, hi havia parlat moltes vegades, i que ell va presentar amb mi el llibre a Barcelona. Ell molts cops parlava de la necessitat de la pedagogia, en el sentit de dir necessitem que la població estigui preparada pels canvis, i aquests canvis, justament tornant a allò de la institució, no venen només entrant a la institució i fent-los, sinó que hi ha d'haver tot un procés per preparar la ciutadania per assumir uns canvis de sistema que implicaran algunes coses, no? Algunes coses que tenen a veure, doncs, per exemple, l'alternativa que plantejaven des de la comissió, alguns dels economistes de la comissió, és que el que s'hauria d'haver fet és que just arribar al govern no deixar de pagar el deute i aplicar un control de capitals. Evidentment eren dues mesures molt impopulars, perquè el control de capitals quan va passar a l'estiu es va poder explicar que aquell control de capitals era culpa del Banc Central Europeu, que havia tancat l'aixeta de la liquiditat, i en aquest cas hagués estat ben diferent, hagués estat una cosa promoguda pel govern i hagués semblat un gest totalment autoritari. Però en aquest gest hauria d'haver anat acompanyat d'una explicació de necessitem gestionar aquests diners, diguem, amb aquell concepte de sobirania que dèiem que era tan important, de dir, per ser sobirans necessitem poder gestionar-nos, per ser gestionar-nos necessitem tenir els diners dins del país i no podem deixar que marxin, no? I això és el que li va passar a Syriza, que en aquests mesos de negociació, mentre negociava contra una paret, empresaris i grans fortunes treien els diners del país. Els bancs es quedaven sense liquiditat, la necessitaven del Banc Central Europeu, el Banc Central Europeu decideix deixar-los sense liquiditat perquè els diu que no podran pagar, que si us deixen una liquiditat ells no tindran per retornar. I és aquí on queden despullats, no? On arriba el punt que Syriza veu que l'única cosa que pot fer és el que està fent ara, que és gestionar un tercer rescat. Però clar, per gestionar un tercer rescat ja hi havia la socialdemocràcia tradicional, no calia una esquerra radical, no? Tot i així és veritat, no, que hi ha coses que s'han anat fent, jo havia apuntat algunes de les coses, no, perquè sí que és veritat que hi ha hagut una gestió, per exemple, de la crisi de refugiats que segurament hauria estat completament diferent si al capdavant del govern hi hagués hagut des del PASOK a Samaràs o qualsevol altre, no? Perquè el que van fent aquí, una de les primeres coses va ser començar a intentar tancar els centres de detenció, no? Que eren semblants al CIE, no? Molt semblants a una presó, amb la gent amotinada en cel·les molt petites, i això era abans de la crisi de refugiats. Quan arriben, una de les primeres coses que intenten fer és desballestar això, perquè no pot ser que no, ho visita Panussis, el ministre de Protecció Ciutadana que us deia abans, visita un d'aquests espais, el d'Amigdalesa, i el que s'adona és que són condicions que no entén com és possible que això estigui així, i a més són centres finançats per la Unió Europea, no? I diu, això s'ha de tancar com sigui, i comencen a treure aquesta gent, la que porta crec que 18 mesos, que és el que diu el reglament, els comencen a portar en autobusos fins al centre d'Atenes, perquè ells mateixos facin el que hagin de fer, però almenys si han arribat a Grècia buscant un futur no se'ls pot tancar de manera indefinida, no, en unes cel·les de 4 metres quadrats o de 9 metres quadrats. I això mateix, aquesta mena de política és la que apliquen també quan comença la crisi de refugiats. El que fan és facilitar que a través d'un vaixell del propi govern, que és l'Eleftheros Venizelos, vagi a buscar els refugiats que arriben a les illes i els porti fins al port d'Atenes, perquè ells, si cal, puguin seguir recorrent el camí que pretenen, que normalment és la ruta dels Balcans, i que de fet més enllà de Grècia es trobaran situacions molt més difícils, com a Hongria, o no, amb molta més repressió, no?
a més es dona el cas que tota la crisi dels refugiats afecta a unes persones amb poder adquisitiu, amb talent, no? gent que marxa perquè fuig d'una guerra, no? I Syriza igualment hi ha moments en què té dubtes sobre si fer la distinció entre refugiats i immigrants, però jo crec que intel·ligentment durant bastant de temps no la fa, fins que se'ls imposa també, no? que hi hagi, doncs, també suposo per nombre, no? pel nombre d'arribades que augmenta, que hi hagi aquest control i que acaba donant situacions molt desagradables per ells, pels afectats, diguem-ne, que és que bona part dels refugiats afganesos que no tenen reconegut l'asil han d'acabar acampant, no? en parcs d'Atenes, mentre que els sirians sí ja tenen uns camps amb una espècie de bungalows que poden estar-se uns dies per després seguir el camí o demanar l'asil a Grècia si és que així ho prefereixen, i aquestes situacions sí que comencen com a donar problemes, no? Però el que es veu en aquells moments és una societat molt solidària, no? Molts veïns es presten, no? Ells estan disposats a donar tota la seva ajuda perquè tothom pugui com seguir fent el seu camí, els porten menjar, els porten roba, i sigui el que sigui, no? De fet, hi ha força casos de persones que agafen el cotxe i els acompanyen, però després a vegades han estat detinguts, no? per tràfic de persones, no? Perquè si els detenien portant algú a la frontera, doncs es considerava que estaven, encara que no haguessin cobrat pel servei, però es considerava que estaven, doncs, cometent un delicte de tràfic de persones. Una altra de les dificultats fortíssimes en les que topa Syriza, i que aquí sí que és, jo crec que hi ha unes diferències considerables, no? amb l'estat espanyol, és la secularització. O sigui, a Grècia l'Església Ortodoxa té molta força encara ara, no? Hi ha molts propietaris de terres que a més se'ls han cedit aquestes terres gratuïtament des de l'Estat d'una manera pràcticament il·legal, i Syriza comença a voler canviar aquestes coses. La primera cosa que fa és el fet que són els primers que prometen el càrrec de manera civil, no fan el ritual religiós que estaven acostumats a fer tots els polítics, i intenten fer petits canvis que afecten, per exemple, l'educació, no? Una de les iniciatives importants de Syriza és intentar canviar alguns dels programes educatius que encara tenen molta part d'aquesta tradició religiosa ortodoxa, però aquí tenen una dificultat extra, que és el seu soci de govern, que són els grecs independents, que és un grup de dreta o d'extrema dreta, si es vol dir així. Arribats a aquest punt un es pregunta, no? Doncs, llavors, si fins i tot els seus socis són un problema, per què Syriza arriba al govern i ja al gener s'ajunta amb els grecs independents? El motiu és només un, i és que són pràcticament els únics que per un cert euroscepticisme estan d'acord amb que el principal és anul·lar aquest deute, és lluitar contra el rescat i fer-ho, si cal, amb confrontació amb la Unió Europea. I ells creuen que aquesta confrontació al principi és negociadora, i per tant són els únics aliats que troben en aquest sentit, no? I això els fa al final, encara que sembli que no, els fa aliats naturals, en el sentit de dir, si tots dos partits pensen que el que és primordial és revertir aquest rescat, no? Com que aquesta és la lluita principal,
val la pena que s'uneixin, no? De fet, podríem fins i tot veure, i aquí també un cert paral·lelisme, no? En què podria ajuntar la CUP amb Junts pel Sí o amb Convergència? Doncs un motiu que sigui més gran o que creuen que és prou gran com per necessitar anar junts, a unir-se per lluitar contra allò, no? Per què la segona vegada tornen a pactar amb els grills independents quan després de 9 mesos de legislatura ja s'ha signat un tercer rescat? Jo crec que aquí perquè simplement ja estava parlat i de fet quan surten a celebrar la victòria la segona vegada, on ja no hi ha eufòria de cap manera, el que hi ha és resignació, surten Tsipras i el líder de grecs independents, Panos Kamenos. I clar, allò, no, aquí de fet ho expliquem així cap al final, no? Aquell sí és un senyal de derrota, no? De dir, com pot ser que fa 9 mesos estàvem tota la ciutat celebrant amb eufòria aquest canvi que havia d'arribar, i ara hi ha aquí 4 gats celebrant que ells dos tornen a sortir davant de la gent, no? Ara que he dit això de canvi, crec que val la pena dir que és veritat que quan Syriza guanya les eleccions, entre els votants hi ha molta gent que no és votant natural de Syriza, no és ni tan sols simpatitzant en un sentit, no, de dir que els segueixen i creuen que, sinó que els voten com una alternativa per fugir d'allò que ja coneixien massa bé, no? Que era la dreta d'Andoni Samaràs, la socialdemocràcia del PASOK, i de dir, com que estem farts d'aquesta situació, sisplau que alguna cosa canviï, no? I clar, aquesta gent, els que demanen aquest canvi, just paradoxalment, no, molta de gent que volen el canvi, que no són votants de Syriza, paradoxalment són els que després sí seguiran votant Tsipras, perquè veuen en Tsipras una persona més responsable del que creien, perquè al final no era tan radical i potser ho farà, no? Potser sí que gestionarà el mateix que gestionaven els altres, però amb una sensibilitat extra, no? És curiós com es fa aquest pas, no? Es passa de perden molts dels seus votants naturals, però guanyen tota una gent que potser era, per exemple, la desencantada del PASOK, no? o de la socialdemocràcia tradicional. En tot això jo crec que cal parlar també de la gestió política del sentiment, no? Perquè una de les... Potser m'estic allargant molt? No? Ja acabo, Ja acabo. Quan deia això de la gestió política del sentiment, perquè crec que un dels errors que està cometent actualment Syriza i Tsipras és una mala gestió d'aquesta frustració, perquè el que ha fet Tsipras és mantenir un discurs triomfant, no? de dir nosaltres som els que podem gestionar aquest rescat, i la gent ja no voldria això, no? La gent, el que esperava d'ell, jo crec, també dient la gent sabem que és imprecís, però per entendre'ns, el que esperava d'ell era honestedat, que és el que li va veure en tota la primera part, no? Es justificava que Tsipras està fent això, però és honest, ens està dient el que pot fer i no pot fer més, no? I quan arriba després de firmar aquest tercer rescat, doncs clar, la gent es troba que està decebuda realment, no? Perquè esperaven una altra cosa i no se'ls està tractant potser fins i tot amb prou respecte, no? De dir, si nosaltres hem dipositat aquesta confiança fins i tot en el punt del referèndum, potser és hora, no, de dir-nos la veritat, de dir que això ja no funciona, i potser fins i tot apartar-se, no?
I aquí segurament és un dels possibles errors, no, de Syriza, d'haver-se volgut mantenir, no? Perquè hi ha aquesta sensació de que llavors el que ha fet realment era ser un oportunista i voler-se mantenir, no? Aquesta és una mica la percepció que hagués pogut modificar a partir d'aquesta gestió del sentiment, no? I jo a vegades, buscant aquests paral·lelismes, penso que per què no, crec que la gestió del sentiment també és important a Catalunya, no? I no crec ara per ara que s'estigui portant massa bé, perquè l'experiència de Syriza, si explica alguna cosa també, és com són aquests mecanismes de funcionament de la Unió Europea. I jo no tinc cap mena de dubte, i potser m'equivoco, però quan ho dic sense cap mena de dubte, que crec que una Catalunya independent sortiria de la Unió Europea, no, que crec que seria imprescindible després d'una Catalunya independent un control de capitals, perquè hi hauria un seguit de capitals que fugirien, perquè així funcionen els mercats, són histèrics, i on que davant d'esdeveniments polítics, no, abans de veure-ho en perspectiva en reaccionen, no, amb impuls. I crec que tot això no s'està explicant en tot aquest procés, i que justament el que podria fer si s'acabés acomplint és portar a una mala gestió del sentiment, no? De dir, que analitzem aquesta esperança, però que analitzem-la en base a les possibilitats i de quina manera, no? Què passaria, no? Quins són aquests mecanismes, com funciona això, com ho actuarem, com activarem si realment en sortim, què passarà, no? Quines són les implicacions en el nostre dia a dia, perquè una de les coses evidents a Grècia ha estat que les polítiques de la Unió Europea tenen clares implicacions en el nostre dia a dia, no? Perquè són els que fins i tot poden acabar decidint que nosaltres no rebem, no sé, des d'una ajuda de l'Estat, o que poden acabar decidint moltes coses sobre nosaltres, mentre que nosaltres no tenim aquest poder de decisió a nivell europeu, no? Llavors, ja per acabar, i una mica a manera de resum, jo crec que de les conclusions clares que n'hem de treure és que cal, sobretot, mantenir activa diguem-ne una visió crítica de les institucions a tots els nivells, no? De la institució local, de la institució comunitària, de la institució estatal i de la institució europea, i que aquesta visió crítica s'ha de traslladar tant com puguem en activitat al carrer, en la mesura que sigui, no? Sobretot perquè perquè aquest procés és el que al final sí que ens empodera, o sí que ens dona possibilitat de canviar les coses sense necessitat de dipositar tota la nostra esperança en un vot, que és el que ens hi ha passat a Grècia, no? I ja està. Gràcies.